Anem a la casa. Fem una roba. Moltíssimes gràcies a totes i tots per haver vingut. Han sigut centenars i centenars de persones avui recorrent els carrers de Reus, deixant ben clar que volem democràcia i estem disposats a defensar-la. Per desgràcia, el que hem estat veient aquests darrers dies, els que són més joves, són les historietes que ens explicaven els pares o els avis. Els que són més grans, doncs ja ho heu viscut, i per desgràcia toca reviure-ho. I llavors, el que sí que us demanem, des de tots els convocants, tots els partits que defensem la democràcia a Reus, seria d'avui pel que sembla, més Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana, el Casal i de més entitats que s'han sumat d'alguna manera o altra a la convocatòria, que estigueu atents i atentes, perquè la intenció és que aquesta convocatòria d'encartellar i de penjar-ho tot i de sortir al carrer, això tan senzill, de sortir al carrer, estem disposats a, i us convocarem a fer-ho els propers dies, perquè per desgràcia caldrà fer-ho dia rere dia fins l'1 d'octubre i potser encara després de l'1 d'octubre, depèn de com vagin les coses. El que sí és que estigueu atentes també no només a aquestes convocatòries, sinó que per desgràcia a dia d'avui, no només arreu del país, però també aquí a Reus, les seus dels partits, les seus de l'Assemblea Nacional Catalana, la seu d'Òmnium Cultural, a dia d'avui, estan en risc. Estan en risc perquè contenen material demanant democràcia i posant un simple sí, perquè la campanya d'abstenció que fa l'Iceta ve que està permesa i la campanya del no que fan alguns reductes d'ultradreta, ningú la persegueix. Només persegueixen els que demanem un referèndum, això tan simple, i els que demanem el sí. Finalment, ja, i per acabar, és molt trist haver de dir això a dia d'avui, a ple segle XXI, però no sé si heu anat veient que avui, a banda doncs, del que ha passat amb els cartells que han arribat de l'Assemblea Nacional i que la Policia Nacional ha volgut incautar, sinó que tot el centre estava ple de secretes de la Nacional, que s'han dedicat a anar identificant a tota aquella gent que quedava dispersa en algun moment de la concentració o de la manifestació, que ha arribat abans o que simplement doncs, estava a prop de la seu de l'ANC, doncs tota aquesta gent ha estat identificada. Per tant, és molt trist, però us demanem que simplement ara quan marxeu tots i totes cap a casa, que no marxeu soles, que marxem acompanyats, i simplement que anem prenent, no és alarmisme, simplement és per desgràcia, és la realitat que ens toca viure i per tant sortim al carrer però precaució, val? I simplement dia a dia anirem guanyant a poc, sortint al carrer i demostrant-los que no tenim por.